Nosaltres som 3 i més. Com estàs? Doncs molt bé, Jordi Villacampavinyes, aquí a l'estudi d'Instantropia, al Centre Històric de Lleida. Avui parlarem si som el que mengem. Faria dos canvis. Primer que tot, diria que canviaria el verb ser per estar. Jo crec que estem en funció del que mengem. I després, l'altre sentit de la relació, jo crec que és que mengem en funció de com som. Mengem com estem, perquè les emocions crec que tenen a veure. Sí, perquè si no mengem, no som. No som. Morim. Necessitem els aliments per nutrir-nos i si no, no desapareixem. O sigui que sí, necessitem menjar, això seguríssim. Sí que és molt cert que mengem a diari i mengem diverses vegades, per la qual la importància que té, no sé si ens determina o no el que som, perquè hi ha molts altres factors, però sí que és veritat que té una gran influència, ja sigui a nivell de salut, a nivell psicològic, a nivell emocional. Llavors, per això és molt important ser conscients del que mengem i fer-ho de la millor forma possible. Sí, penso que som el que mengem, som el que llegim,